Vosaltres cada dia, els serveis socials dels municipis, cada dia esteu davant de la fragilitat i per nosaltres poder comptar en la vostra visió, en la vostra experiència, en el vostre rigor i amb aquesta esperança que podem fer dels barris, de les ciutats, un millor lloc per viure, és el nostre llenguatge. És el que nosaltres cada dia som un servei que, com sabeu, ens dediquem diàriament, 7 dies a la setmana, 24 hores, 365 dies, a intentar que un recurs tan essencial per la vida estigui a les llars de tothom. Vam començar a establir una xarxa amb tots vosaltres, a signar una sèrie de convenis i a treballar amb tots els serveis socials per identificar aquestes persones que tenien problemes a l'hora de pagar el rebut i que realment l'aigua no fos un problema econòmic, és a dir, ni se'ls tallés i se'ls garantís sempre. Aquesta idea d'aquest pla d'acció social, amb aquesta voluntat d'anar més enllà del que és la garantia del subministrament, d'aquestes necessitats més immediates i més urgents, i posar una mica la mirada al mig i al llarg termini. Entendre que hi ha situacions que requereixen d'una actuació més individualitzada, més personalitzada i més amb aquest mig i llarg termini per aconseguir que aquestes persones no només tinguin cobertes les necessitats i els serveis bàsics avui, sinó que puguin en el mig termini poder tenir aquest projecte i aquesta vida digna que desitgem per totes aquestes persones. El que ens dieu vosaltres realment serveix. Ens interessa moltíssim la vostra opinió, perquè creiem que només amb la vostra opinió i amb vosaltres, aquí amb nosaltres, tot funciona. Per tant, gràcies per la vostra ajuda, gràcies pel vostre feedback. Aquest programa amb tu és el que ens guia i ens orienta en l'àmbit de la direcció de clients en tots els projectes que hem de fer i com hem de garantir que arribem a tota la nostra societat i que no hi ha ningú que es quedi enrere en l'atenció al client.